El dany cerebral adquirit és una de les patologies que provoca més impacte a nivell social, econòmic, familiar i personal. Les persones que han patit dany cerebral presenten una sèrie d'alteracions a nivell cognitiu, a nivell de la mobilitat, trastorns deglutori i també a nivell emocional. El pacient i la seva família travessen una sèrie d'etapes a nivell emocional com a conseqüència de la separació que tenen a nivell físic i sentimental del seu entorn i la seva família. El Com a Casa és una àrea que es crearà a la unitat de neurologia i serà un espai on el familiar i el pacient podran conviure 24 hores sentint-se segurs. El centre d'atenció d'aquest Com a Casa serà el pacient i el seu entorn, on faran una immersió d'educació sanitària sobre neurorehabilitació, sobre cures, compensació d'habilitats prèviament desenvolupades. Al principi de l'estada, el pacient i el seu entorn seran dependents dels professionals i a mesura que avanci l'apoderament i els dies seran més autònoms, però amb la tranquil·litat que si sorgeix algun dubte o problema, obrin la porta i puguin acudir a un professional.